guanyar tot el partit i estan molt coneguts ja en Catalunya per la xarxa social, per els clubs de Catalunya, que són 32 clubs que estan en Catalunya, i fem una tasca molt important en termes de juego. Me va a català una mica, és així, per entendre com el català, entre català i castellà. El cricket en Cataluña ya no es un juego nuevo, ¿no? Porque ya tenemos una liga ¿verdad? Que últimamente ya tenemos el 16 equipos de División 1 y 8 equipos de División 2 de Junior. La región de Cataluña, no solo el club de senior y junior, también tenemos una tasca muy importante en para enseñar el cricket a los niños, no solo de Asia, porque también los catalanes de Pakistán y India, de Bangladesh, de Japón, ya tenemos las también internamente aquí, solamente hablar de los catalanes que más gusta aquí y ya entonces en cricket, eso creo que no tardará mucho. Potser que modifico jo, molts valors positius de la gent que practica, un esport un esport col·lectiu molt important, i llavors jo crec que és un esport que pot agafar molt, que té molta camí a recórrer convençut aquí a Catalunya. I crec que és bàsic començar a parlar, començar per les escoles, que la gent el conegui, que aquest seria i aquest material ajudarà a les primeres escoles, que també agraeixo que estiguin aquí presents, per tal de fer més conegut aquest esport aquí a Catalunya. També vull tenir un reconeixement per l'Ajuntament de Lleres, en el qual s'està treballant per mirar de poder instal·lar una instal·lació permanent a la ciutat de Lleres. Crec que és molt important poder tenir un espai on poder tenir una seu permanent i poder entrenar cap a la selecció. Crec que seria imprescindible i també per anar creixent equips, situació, i comptem amb nosaltres per tot allò que us podem ajudar per tal que això sigui molt fort. I la veritat és que necessitaríem l'esport des del govern, el govern donarà una empenta, és agrair-vos la feina que esteu fent, també com heu agraït la col·laboració de l'Ajuntament, que també és important, la plataforma, el consolat, per tal que entre tots ajudem a que estigui més integrat, i jo encoratjant-vos a seguir treballant amb il·lusió, amb ganes. La secretaria està al vostre costat en tot allò que us plau. Si hi ha una feina dalt, doncs també la manera serà molt més fàcil d'aconseguir que els nens s'impliquin. Doncs és molt important que aquesta imatge d'aquest primer equip tingui resultats importants a nivell internacional per tal que els ensenyeixin. Enhorabona per la feina que feu, a seguir treballant i des d'aquí agrair-vos com no el gran esforç que feu dia a dia per poder acabar aquesta magnífica celebració. Moltes gràcies. Muhammad Asif Sial.